També sona fantàstica aquesta cançó. Ara, però, tenim moltes ganes d'escoltar-te en directe. Quin tema interpretes? Doncs faré el que dona nom al disc, que es diu Amunt. Perfecte. Mira què tal. Vinga, som-hi. Molt bé. Quan t'aixeques indecis i camines però no saps on vas, hi ha històries que et mereixen del tot i no pots trobar raons per a cantar sense por, allunyant-te d'aquells plors per anar molt més amunt. Molt més a prop de poder encendre aquell llum com havies desitjat fa temps, ser davant d'aquesta escala, i ara que ja l'has trobada, la pujada mai s'acaba, sempre arriba més amunt. Ets més gegant, cada pas et fan menys mal, per seguir anant més amunt. Bravo, perquè està refredat. Ahir va estar de bolo amb en Pau a Figueres i ha tingut moments de cert virtuosisme amb la guitarra. Una passada. I saps què m'agrada de les teves melodies? Que de vegades... Sí, tu, jo que no havia escoltat mai aquesta cançó, i et penses que aniràs cap a una nota... I no sé si és una tonteria això que estic dient, eh? Jo t'escoltava, per exemple, en un moment que cantes, jo pensava que aniries a un lloc i no, vas cap a un altre. I queda bé. Que també queda bé. Però tu pensaves, saps? No, sí, que queda... A mi jo crec que pots anar cap a un altre. És una de les, per mi, també, Roger, és una de les característiques d'Inspira. Jo que deia aquests canvis de melodies i moltes vegades amb la veu en Jordi ho fa, no? Fa com unes inflexions que és molt característic seu. És valent, perquè va cap a llocs que no són els típics que potser et demana el cos. No sé si és una tonteria això que estic dient, però vaja, la sensació que he tingut. Sí. Jo crec que hi ha ara molta gent que deu voler saber quan el podrà veure en directe, no? Doncs sí, concerts, a veure. Mira, doncs el 25 toquem a Sant Feliu de Llobregat. Exacte, els Pagesos. Ah, exacte, els Pagesos. Que ho sap més en Frank que tu. Amb tota la banda. En road manager. Sembles el manager, efectivament. El 26 som a Sant Feliu de Codines. Que és l'endemà, eh? Exacte, és l'endemà. Llavors dissabte. Estic amb Sant Feliu, que estic allò... Quin embolic. Sant Feliu al cap, sí. I escolta, molt important el del CAT. I llavors, el dilluns 28 d'octubre, per nosaltres és un bolo molt important, perquè toquem al CAT de Gràcia, al barri, i també des del 7 de maig, que no toquem a Barcelona, dins d'un concert nostre. No vam fer el Bona Nit Barcelona aquest, al Poble Espanyol, que va ser molt xulo, amb els Cangma de Faca, els Kings of Convenience, però un bolo com a concert d'Inspira, de dir, hòstia, anem a fer un bolo amb el nostre públic, no?
del tot, no? I fer-ho a Gràcia, a més, i coi, un dilluns, que a més és el típic dia tonto, que, bueno... Pues... Doncs aquest serà especial, que no dic segur. Que, no, que, dubto que vingui gent de pobles al voltant, perquè és un dilluns, però si més no, la gent de Barcelona, doncs, estaria bé que estiguéssim tots allà. I el dilluns, és, mira, la gent del Via Lliure, per exemple, els dilluns deu fer festa. Nosaltres tenim festa. Què, doncs podríem anar tots a veure Inspira. Podríem anar-lo a veure, i sí, tant no, que sí, encantada de la vida. Via Lliure. Els hem d'anar a veure. Mira, ara m'estan mirant des de l'altra banda de l'illa, aquí. Ja, ens està embolicant, aquest, no? Sí, a més per antena, a més, el tio. Escolta'm, dos minuts, què fem amb el qüestionari? Fem un qüestionari curtet. Li feu tres preguntes? Vinga. Per acabar, doncs vinga, va. Vinga, Roger, comença vinga, tu. Vinga, primera pregunta. És d'aquestes orilles, allò, que picant una mica. Què passaria si en un concert, a la part apoteòsica, per exemple, al final d'Assajos i Errors, algú tragués una pancarta entre el públic i digués «Els amics de les arts tenen més marxa». Què faries? Pues seguir a dalt de tot, no sé. No. Faries algun comentari després? O... Bueno, no, segurament no, eh? Vull dir, segurament té raó. Vull dir. Home. Ells fan més marxa, tenen més salsa, més marxa. I Jordi, no sé si t'ha passat mai, que què faries si notes que estàs, per exemple, al moment clau del Refugi de les Hores i et quedes en blanc o t'equivoques a la lletra. No sé si t'ha passat alguna vegada. M'ha passat. Sí que m'ha passat, i llavors acabes doncs, fent una mica el la-la-la, una mica, no? La-la-la-la. Sí. Saps què passa? Que a vegades depèn de que... Si hi ha dues melodies que semblen molt en la mateixa cançó, però és diferent lletra, a vegades la pots liar, no? Pots canviar la lletra d'una part per l'altra, no? I, hòstia, a vegades ho passes bastant malament. Doncs vinga, per acabar, l'última. Vinga, en Jordi Lanuza, per de ser líder d'Inspira, molta gent ja sabem que és el propietari d'un bar de Gràcia que freqüenten molts músics de l'escena barcelonina. La pregunta és, on creus que seria el bar Vinil sense Inspira? No val dir el carrer Matilde. On seria... Bueno... Creus que s'aporten mútuament, Inspira i el bar Vinil? Bueno, Inspira existia abans, no? Llavors, el bar Vinil és una mena de cosa diferent, no? És molt diferent, és més un centre social, pràcticament. I Inspira és un més dels que estem allà, no? Perfecte, doncs t'agraïm moltíssim, Jordi Lanuza, que hagis vingut avui al programa per presentar-nos aquest disc. I ens veiem tots el 28. I ens veiem el 28 allà, al barri de Gràcia. 28 d'octubre. Gràcies, Jordi. Adéu-siau. Merci.